És, Partit Socialista va continuar transitant aquest dissabte per un camí desconegut amb Junts. El número 3 dels socialistes, en Santos Cerdán, es va reunir amb el president, català i pròfug de la justícia, en Carles Puigdemont, a Ginebra. A la reunió, PSOE i Junts varen acordar que el diplomàtic salvadorenc Francisco Galindo, expert en mediar amb narcoguerrilles a Sud-amèrica, serà el mediador internacional exigit pels independentistes en aquest vergonyant procés. La resta és una gran incògnita. Segons una comunicació oficial de Ferrat, la trobada es va desenvolupar amb un ambient cordial i de treball. S'ha de continuar avançant, es va dir des del Partit Socialista. Cap a on s'ha d'avançar? Això ningú ho sap. Tampoc no hi ha fotos d'aquesta cita de dissabte a Ginebra, una condició imposada per l'equip de mediació. Les úniques declaracions públiques les va fer en Santos Cerdán a la mateixa terminal de l'aeroport d'Adolfo Suárez, quan tornava d'aquesta reunió, quan se va limitar a dir que havia anat bé i que havia estat una reunió de feina. Mentre alguns ciutadans presents a la terminal i que el varen reconèixer, l'insultaven, cosa que tampoc no s'ha d'aplaudir gaire. I és que aquest és el mantra, no?, que s'agafa el Partit Socialista per restar transcendència a la seva negociació amb Junts, que es tracta d'una reunió o de reunions entre dos partits polítics, però dona la casualitat que en un d'aquests partits mana el president del govern d'Espanya i en un altre mana un pròfug de la justícia. I també es dona la casualitat que el primer, que és el president d'Espanya, depèn del que demani el segon, que és un pròfug de la justícia, perquè el primer, que és el president del govern d'Espanya, segueix qui a la seva cadira i segueix qui a la Moncloa. Que tots dos s'entomposin un mediador, a més d'una vergonya internacional i reputacional per nostre país, que ens col·loca a l'alçada d'una república bananera, és la constatació també de la catadura moral de PSOE i de Junts, que necessiten un àrbit o un notari de les reunions que fan perquè no se'n refien els uns dels altres. No se'n refien i no s'aguanten. I només els uneix una obsessió antidemocràtica que és impedir que hi hagi una alternància política a Espanya i que el Partit Popular pugui arribar a governar. PSOE i Junts han quedat per tornar a veure's l'any que ve. Però abans, el dia 21 de desembre, sembla que està prevista una reunió també d'en Sánchez que ha de rendir pleitesia a l'altre soci català, Esquerra Republicana. No fos cas que s'enfadin Junqueras i la seva tropa per tenir menys protagonisme en la pugna que tant Junts com Esquerra Republicana mantenen per la hegemonia de l'independentisme català. Una altra de les notícies d'aquest cap de setmana ha estat l'inici de la enèsima cimera del clima dels gerifants mundials, no?, que se celebra a Dubai, fins al proper 12 de desembre. No? Una cita de la qual, com a la majoria d'aquestes reunions, sortiran bons propòsits per escasses mesures concretes i les que s'acordin, doncs, després no les compliran els països que més contaminen. De moment, aquesta és la cimera pel clima més contaminant sense en tenim en el nombre de participants i en el mitjà de transport utilitzat per tots per desplaçar-se, que és majoritàriament l'avió. L'anterior, celebrada a Glasgow, on van participar uns 38.000 delegats,
I es va generar una empremta de carboni de 102.500 tones de CO2, equivalent a les produïdes en un any per 8.000 britànics. Aquesta cimera de Glasgow va ser durament criticada per la presència de fins a 400 avions privats. Doncs bé, en aquesta de Dubai hi ha prevista la presència de 97.000 delegats, 3 vegades més que a Glasgow, i 400.000 visitants. Poden fer vostès els comptes. I és que fins i tot les Nacions Unides han reconegut la ironia, ha utilitzat aquesta paraula, ironia, per no dir una altra cosa, de generar grans quantitats de CO2 per debatre precisament com reduir les emissions de CO2. Per cert, parlant de descarbonització, la Comissió Europea va comunicar divendres a les Illes Balears que han estat incloses, juntament amb altres 30 illes i arxipèlags més del continent, en un programa per aconseguir la independència energètica per l'any 2030. Des del govern es van mostrar encantats divendres per aquesta notícia, que segons l'executiu demostra el compromís amb la transició energètica i el futur del planeta. Ara ens hauran d'explicar com es pensa aconseguir aquest objectiu, perquè la veritat és que no queda tant per arribar-hi en el 2030. I sobretot ens hauran d'explicar quin és el preu o quins sacrificis haurem de pagar els ciutadans per complir aquest objectiu. Dilluns 4 de desembre, 4 directe, començant.